Bona nit, benvinguts a una edició més de la jornada Canal Terrassa Vallès. Avui és el penúltim programa de la temporada i el que farem és repassar i començar a repassar ja no el que ha estat aquesta, sinó el que serà la propera, perquè ja els equips comencen a confeccionar la propera temporada i alguns d'ells compten ja els dies per tornar a la feina. Un d'ells serà i és el Terrassa Futbol Club, el qual és un dels equips que més incorporacions i per tant més baixes ha fet i més novetats i cares noves tindrà la propera temporada. Parlarem d'això i de moltes coses més amb l'Àngel Cárdenas i amb el Joan Gutiérrez. Àngel, Joan, bona nit. Hola, molt bona nit. Si us sembla, comencem parlant de futbol. Parlem primer del Terrassa, després també parlarem del Sant Cristòbal, que també ha fet incorporacions, però hem de parlar del conjunt de Miqui Carrillo, el tècnic del Terrassa, que serà, sens dubte, un dels equips, no sé si el que més, però un dels que més, haurà canviat l'equip respecte a la temporada passada. Sí. De moment ara mateix, si vols el repassem, però el Terrassa compta amb un total de 19 fitxes, tot i que podrien ser 18, pendent de la possible marxa de Carles Güell, que ara doncs, també l'Àngel ens comentarà, però sí que és veritat que, com tu molt bé dius, David, és un dels equips que més s'està reforçant. Aquí veiem l'últim fitxatge. L'últim fitxatge és el que anava a dir, el nigerià Mateu Origoya Edile. Sí, un jugador que porta 3-4 temporades a l'Olot, aquí va marcar l'últim gol contra l'Arandina en el partit de tornada del playoff. Aquí hi ha una cosa que ja no acabo d'entendre, és el lateral esquerre. Que marca amb la dreta i juga per la dreta. Almenys... No, ha marcat amb l'esquerra, estava jugant en cama canviada. Això ho acostumen a fer molts entrenadors també. Bé, doncs Edile és el 12è fitxatge del Terrassa, és a dir que només hi hauran 7 de la temporada aquesta que acaba d'acabar. I aquesta imatge es tornarà a repetir el 24 de juliol, que serà quan el conjunt de Carrillo torni als entrenaments amb totes les cares noves. Aquestes són imatges de la temporada passada, de l'inici de la pretemporada, i això ho torno a repetir, es repetirà el 24 de juliol. Sí, el 24 de juliol, dimecres, que començaran els entrenaments. Però pràcticament el Terrassa, després d'una setmaneta d'entrenaments, amb tot un calendari ja de pretemporada, té amistosos amb el Sant Andreu, també té amb el camp del Vilanova, també ha de visitar la Via l'Olímpic de Terrassa. El primer partit oficial serà el dissabte 10 d'agost, quan rebi a les 8 a l'Estadi Olímpic el Rubí en la primera eliminatòria de la Copa Catalunya. També ha de jugar partits amistosos amb el Júpiter, amb el... si passés de la segona eliminatòria de la Copa Catalunya seria el 18 d'agost, i ja per acabar faltaria saber quin és el rival del Terrassa en el Ciutat de Terrassa, que és el partit de presentació de l'equip, seria això sí el dimecres 21 d'agost, i amb la previsió de que surti ja el calendari oficial de tercera, el dia 25, tot sembla indicar, el penúltim cap de setmana d'agost, quan començaria la temporada de la tercera divisió. Sí, queda per concretar, evidentment, aquest partit corresponent a la Ciutat de Terrassa. S'estava parlant de que tornés a vindre el Girona, que recordem que encara em sembla que són dos partits els que queden pendents del traspàs de Dani Herencia, que ja no hi és al Girona, cal recordar-ho també, i que en aquest cas bueno, és un deute que té l'equip gironí amb el Terrassa Futbol Club. En aquest cas també el desig, que també es parla, però sembla que això serà més complicat que sigui el Sabadell. Perquè hi ha Olmo de segon. Bueno, perquè hi ha Olmo, perquè hi ha moltes novetats al Sabadell, perquè bueno, hi ha molts canvis també, i no deixa de ser un equip que de cara a la taquilla seria el més... Tant per uns com per altres, també. Sí, no? El que passa és que les dates, a vegades, o sigui, el Sabadell ara marxa cap al Japó, o sigui, a fer l'estatge, vull dir, el fet de que el 51% de les accions estiguin en mans dels japonesos sembla que fins i tot, o sigui, el nou tècnic Xavi Salamero està al Japó allà veient jugadors del Japó, perquè segurament que alguns vindran cap aquí, i en aquest sentit seria el desitjat, no? Està el Girona també. Bueno, veurem a veure finalment quin és l'equip que pot aconseguir el Terrassa per tal de fer aquesta presentació, podríem dir, oficial, abans de que comenci la temporada, que en principi sembla que serà el 24 d'agost, o sigui que això és el més destacable de cara a la competició. Àngel, analitzant els fitxatges, 12 els que ha fet de moment el conjunt agarenc, quina seria la signatura pendent encara en quant a posició, em refereixo pel conjunt de Carrillo?
Bueno, seria, per exemple, normalment, punt de vista, sí, normalment el que fan els entrenadors és tindre dos jugadors per cada puesto dins del terreny de joc. El fet de que encara estiguem a les acaballes de completar els que serien els 22, que és el que marca el reglament, encara faltaria doblar lateral dret. Per això es parla també de que el jove de la Unió, Jove Quim Terrassa, que ja està confirmat que farà la pretemporada, Casasalles, sigui un probable jugador del Terrassa després de la pretemporada, perquè a més té una doble vessant. Casasalles fins i tot és lateral dret, ha acabat com a pivot defensiu en el seu equip, no? amb la Unió, i aquesta polivalència també és el que ha fet que tingui números. Sí, que tingui números, i fins i tot, o sigui, el tècnic Miqui Carrillo ja el va veure amb el partit que van fer amistós a l'Olímpic, i el fet de que hi hagués massa gent al mig del camp fa que no sigués una prioritat, però donat que té aquesta polivalència, que pot jugar també de lateral dret, on s'ha fitxat Oriol Dot, que en teoria tindria que ser el titular, podria ser una de les incorporacions, no? Per altra banda, què és el que vol el Terrassa? Que jugadors que en principi joves no tinguin minuts, intentar de cedir-los, i aquest és el que s'està tramitant amb el tema de Carles Güell, perquè és una zona que està molt poblada, per dir-ho, de jugadors, i podria tindre dificultats el jugador, com ha tingut aquesta temporada, i s'està negociant, o sigui, en aquest cas, la cessió a l'Igualada, a l'equip de la Primera Catalana. Molt bé, alguna novetat més? No, a l'espera ja, diguéssim, que comencin els entrenaments el dia 24, o sigui que el tenim ja pràcticament aquí mateix, i una primera sessió que serà a l'Olímpic el dia 24, precisament a partir de les 8 del vespre. O sigui que a les 8 del vespre és quan estan citats els jugadors per començar ja la pretemporada. Molt bé, això pel que fa al Terrassa Futbol Club. Un altre que també començarà amb novetats, començar els entrenaments, però la pretemporada, però més tard, és el Sant Cristóbal, Joan, que ja coneix, a més, el seu calendari. Sí, de fet, del calendari del Sant Cristóbal s'ha de ressaltar que pràcticament és el gruix de la temporada passada, excepte les novetats dels equips que han baixat de categoria i els que han pujat a segona catalana, que seran una miqueta les novetats d'aquest Sant Cristóbal, que començarà la pretemporada el 29 de juliol. És la data indicada per començar aquesta pretemporada. 29 de juliol, és d'hora també. Sí, el que passa és que fan dues tandes, o sigui, començaran el 29 de juliol, després acabaran el 10 d'agost, s'aturen, vacances, i a finals d'agost, perquè la Primera Catalana comença més tard, que la tercera edició, dues setmanes més tard. Bueno, és una manera de no trencar totes les vacances. Bueno, i cal recordar que són jugadors amateurs. Bueno, la tercera també, vull dir que ja... Si tenim el xip del públic. Sí, la tercera i la segona vez, sembla que aviat ja també molta gent tindrà que buscar-se les garrofes per alguna banda, no? Però bueno, el Sant Cristóbal no deixa de ser també un equip amb moltes renovacions, també hi ha hagut baixes, tot i que, home, un gruix important de jugadors continua, i ara cal reforçar aquelles zones que han quedat una mica tocades, no? Doni, doncs, sembla que portava com 9 o 10 baixes al Sant Cristóbal. Sí, clar, van marxar els dos porters, o sigui, el Carlos, el Dani, bueno, l'última incorporació és la d'un porter, va fitxar el porter del Sant Cugat, ara el del Carmel. Sí, recordem els fitxatges que ha fet de moment oficial el Sant Cristóbal. Estem parlant del porter Francesc Casulleres, procedent del Carmelo, em sembla que de segona catalana. El seu company també d'equip, migcentre, Dani Zaragoza. També hi ha l'altre migcentre procedent del Sants de Primera Catalana, Borja Zaplana, i un conegut d'aquí de casa nostra, Andreu Delisola, defensa central del Camparellada, equip que ha baixat a la tercera catalana. Aquests són els quatre fitxatges que ha fet oficial el Sant Cristóbal, que, com molt bé deia l'Àngel, farà una mini aturada a mig de la pretemporada, perquè comença el 29 de juliol. Després, atenció, calendari de pretemporada amb 15 equips, perquè el dia 3 d'agost s'enfronta amb el Vilassar de Mar, de tercera, el dia 4, el dia següent, amb l'Espanyol B,
de la segona divisió B, i el dia 10 amb la Muntanyesa, de, també de la tercera divisió. Sí, aquest partit està pendent, o sigui, bueno, ja està confirmat, o sigui, perquè hi ha hagut un canvi de dates, donat que la Muntanyesa té el compromís. Serà el dia 8 d'agost. El dia 8, perquè el dia 10 juga Copa Catalunya la Muntanyesa. El dia 8, llavors, amb la Muntanyesa, aquí s'aturen 9 dies per després enfrontar-se amb el Badalona Juvenil, amb l'Horta, rival de la primera catalana, el Camp Parellada. L'equip de Xavi Molís, de Joan Roig. I uns quants que han anat allà. I després tindrà també un 3-1 a Sant Joan de Montcada i el 10 de setembre davant del Sant Quirze del Vallès també. I ja que parlem de noms propis, deixem que faci un apunt. O sigui, fins i tot jugadors que ja estaven pràcticament en el mercat i en equips, comentava el president del Terrassa, amb el senyor Fernández, que jugadors que havien marxat, o sigui, ara es tornen a oferir perquè no han pogut tancar la seva contratació amb uns altres equips. I en aquests noms apareixia fins i tot Jordi Roca, que ho tenia pràcticament fet en el Reus, però això no s'ha tancat, sembla ser, que el canvi d'entrenador... En fi, que déu-n'hi-do el mercat que hi ha... S'allarga. I per això em comentava fins i tot Jesús Fernández que no tenien pressa perquè aquestes 4 o 5 fitxes... Això és un clàssic de tots els anys. Al final tenim temps, però és cert que cada vegada més. Sí, sí. El que passa és que els entrenadors, evidentment, el que volen és començar la pretemporada amb el gruix. O sigui, si després surt una, dues oportunitats perquè el mercat t'ofereix, benvinguts siguin, però evidentment ja són fitxatges a la baixa, perquè ja no són fitxatges, diguéssim, amb una cotització alta com al principi. Recordem que l'any passat el Terrassa va fitxar jugadors que se'n van anar abans del mercat d'hivern i va contractar gent en el mercat d'hivern. Vull dir que va haver-hi altes i baixes en els primers mesos de la competició. Molt bé, deixem el futbol, no sé si hi ha alguna cosa més a afegir, em sembla que no. No, la Unió Java aquí a Terrassa continua, també hi ha una llarga llista de jugadors, tancant també el que serà, jo diria, una de les competicions atractives que tindrem a la ciutat, no? La Divisió d'Honor Juvenil, i on encara queden per tancar alguns fitxatges. Però bueno, en els propers dies farà una presentació oficial ja de tots els jugadors que s'han fitxat, que déu-n'hi-do, perquè només en queden 5 o 6 de la temporada passada, i jugadors que... En portaven 9 d'incorporacions, vull dir que... Molts d'ells també acabaven el seu cicle de juvenil. Sí, molts que acabaven i molts que a vegades també t'esprenen. No, que pesquen, i tant. Venen a pescar. Quan ho fas bé, et venen a pescar, més en aquestes categories. Deixem el futbol. Anem a parlar de waterpolo, d'incorporacions pel que fa en categoria masculina, però l'última, la darrera, d'avui mateix, és la incorporació a la Comitació Terrassa de waterpolo, però femení, el conjunt de Xavi Pérez, que ha incorporat a la terrassenca Anna Copado, procedent de la connotació Sabadell. Sant Andreu. Sant Andreu, perdó. I que és una bona incorporació, a més olímpica i de garanties per la porteria del conjunt de Xavi Pérez. Sí, perquè Xavi Pérez comptava només amb una portera, Laura Almirall, que ha sigut la jugadora que ha jugat al llarg de la temporada, i la veritat és que la contractació que s'ha fet oficial aquest mateix dilluns, ho ha fet oficial al club, doncs és una autèntica garantia i jo crec que és un reforç de luxe. Estem parlant d'una jugadora que resideix a Terrassa, que per al tema de poder-ho compaginar laboralment i esportivament, doncs s'ha ofert, podríem dir-ho d'alguna manera, al club, i el club, evidentment, sense cap cost, que això ho assenyalen en aquesta nota de premsa, no ha suposat cap cost per l'entitat, que recordem que porta doncs un projecte de contenció econòmica. Doncs bé, Anna Copado, 33 anys, una persona que ha estat medallista olímpica, subcampiona olímpica a Londres, jugadora que ha passat pel Sant Andreu, pel Mediterrani, pel Montjuïc i sobretot durant molt de temps al Rubí, que és el seu, podem dir, club d'origen, d'on es va formar la jugada. Doncs bé, reforç de luxe pel conjunt de Xavi Pérez, que veurem si hi haurà més novetats o no, però jo crec que un saltet de qualitat amb aquesta portera es donarà de cara a la temporada. Abans he dit Sabadell perquè en parlàvem abans del teu programa i m'ha traicionat el cap, perquè... Home, no sé fins a quin punt això, està clar, ve de Sant Andreu, és una portera, però amb aquests reforços està passant amb l'equip masculí. Sí. Pot passar també amb el femení, que d'alguna manera, malauradament, i dic malauradament, la crisi a connotació Sabadell
pugui d'alguna manera beneficiar la Comunitat Terrassa en aquest aspecte en quant a incorporacions. Es pot dir que econòmicament parlant les jugadores del Sabadell... Entenc que no és tan problema com el masculí, no? El tema econòmic. No, perquè el tema econòmic, és a dir, són professionals l'equip masculí de waterpolo, el femení també, però evidentment que el cost econòmic que significa una plantilla femenina, malauradament hauria de ser equitativament, però és la del masculí, i aquí veiem els dos exemples del Terrassa que han pescat el Sabadell, com són l'últim, Iñaki Aguilar, no, i l'últim jo penso que políticament el club té que tindre un abanderat dins de l'apartat d'aigua, o sigui, el waterpolo, perquè... En aquest cas... Recordem que la natació, Mireia Belmonte, també va tindre que deixar el club per motius econòmics, però clar, si ho desfàs tot, evidentment encara no que, pot fer. Com bé dius, els nois que cobrin més, l'abanderat és el femení del Sabadell. Clar, perquè són campiones d'Europa, o sigui, és el gruix de la selecció espanyola, jo crec que aquí alguna cosa té que veure també tot això, no? I té que tindre un abanderat, i en aquest cas jo crec que és l'equip femení de waterpolo, perquè en el masculí és evident que hi ha un club com el Barceloneta que no s'ha pogut destronar aquesta temporada amb l'esforç econòmic que va fer el Sabadell, i jo suposo que d'aquí han tingut d'escollir què fem, aquí o allà, donada la situació econòmica que viu el club. Veiem imatges, precisament, en aquest cas, parlem de categoria masculina, l'últim fitxatge també de notació, Òscar Carrillo, que també, doncs, com dèiem, Terrassa que pesca, en aquest cas, i sobretot és un reforç de luxe, perquè estem parlant que és un dels màxims golejadors de la Lliga, un nano de 22 anys. El tercer màxim golejador de la Lliga. El tercer màxim aquest any. I el màxim golejador de la Copa del Rei. Sí, i l'any passat va ser el segon màxim golejador. I 21 anyets, Això ens estàs posant les dents llargues, Àngel. Això què vol dir? Que... No, si ara no diem res. Una molt bona temporada. Home, no, em refereixo que és un jugador de llarg recorregut. O sigui, que té 21 anys i ja als 21 anys ja és un... És un waterpolista destacat no només al Sabadell, sinó també a la selecció. Sí. Ha sigut campió del món júnior, em sembla. Sí. O sigui que té un currículum impressionant només amb 21 anys. Per tant, estem parlant d'un jugador molt important dins de l'equip. I ja, el que deies, no? Si a més tens sota pals, que a waterpolo la porteria és fonamental. Michel Diaco no fer un gran porter, però Iñaki Aguilar ho és. Òscar Carrillo vindrà a cobrir aquest foradet que possiblement... És com l'Anna Copado, o sigui, l'experiència que té una jugadora sota pals tens que tindre seguretat, si no l'equip no funciona. El Carrillo vindrà a cobrir una miqueta la vacant que no van poder cobrir-ho en la natació de quan va marxar Svilen Piralkov. Era un golejador nat, era el que portava gol, i clar, va marxar primer Florin Bonca, després Svilen Piralkov, va marxar jugadors... que eren els homes gols de natació, i Òscar Carrillo aquí tindrà molt a dir en aquest equip. Passem al waterpolo. Anem a parlar, en aquest cas, ara d'atletisme. Abans, vèiem unes imatges quan acabava aquest vídeo de waterpolo, i precisament d'aquesta ciutat de Terrassa d'atletisme amb un clar guanyador. En categoria masculina. Bé, a l'esprint al final, Però no clar, a l'esprint. Sí, per centímetres. Sí, home, sí. Jo vols dir que... No, hi havia nivell. Hi havia nivell. Sí. Doncs bé, aquest era el criterium d'atletisme a Ciutat de Terrassa, que s'ha tornat a recuperar després d'11 anys, ha marcat dintre de la festa major del barri de Sant Pere Nord. Aquí veiem en groc Jaume Leiva, que es va imposar en aquest... Si està ajudant i tot, un que quasi cau, home. Doncs era el seu rival. Però si l'ha ajudat i tot, que està a punt de caure. Omar Oukfi, no sé si es pronuncia així, però era el seu rival. Aquí veurem en l'esprint com Jaume Leiva, per qüestió de dos segons, uns segons, s'imposa davant d'Omar Oukfi, i després el tercer va ser Fernando Reid, un altre excampió d'Espanya de mitja marató. La veritat que es va viure, i l'Àngel que ho va viure de prop, veure no només a un dels millors especialistes, aquí veiem per exemple la guanyadora femenina, estem parlant de Wafa Amani, la corredora marroquina. Que va guanyar a Barcelona la cursa. La Vila Olímpica. O sigui que hi havia nivell. Hi havia especialistes de 5.000, de 10.000, de mitja marató, a part dels que jo crec que l'Àngel va disfrutar, doncs amb aquests que veiem ara, amb els de la milla d'històrics, els Pedrero, el Vicente Muñoz, el Bartolomé Serrano, aquí va disfrutar l'Àngel. Sí, perquè són mítics, no? I que encara continuen amb l'espírit viu de la competició, no? O sigui, bueno, ara parlem d'aquests d'ara, però en aquell moment no podies parlar de l'atletisme sense parlar de Vicente Muñoz, Bartolomé Serrano... Les curses del Corte Inglés que havíem viscut amb Bartolomé Serrano i Vicente Muñoz, Vicente Muñoz, que recordem, també va ser campió de Catalunya de mitja marató, o sigui que... Bueno, i als inicis portem ja 13 edicions de la mitja marató
de Terrassa, però als inicis de la mitja marató estem parlant també d'aquests corredors, eh? Sí, sí, sí. Coses de festa major, parlem de proves aquí a la nostra ciutat. Sí, sí, però no només aquí, o sigui, està clar que fora d'aquí. Arrel del país, o sigui, havien aconseguit, bueno, amb victòries importants, no? Uh-huh. Clar, és el que dèiem, no? És un record de fa anys, però que, bueno, que continua viu. Anem a escoltar precisament el guanyador en categoria masculina, Jaume Leiva. He disfrutat com mai, crec que la gent també s'ho ha passat de conya i ojalà aquest criterium pugui durar per molts anys. Després sí, la cursa ha sigut molt intensa des del principi i això és perquè hi havia cada meta volant, hi havia un premi, llavors tots buscàvem un incentiu i no ens ho hem posat fàcil. No? Al final pues, he tingut una xispa més de velocitat i he pogut passar per davant de l'Omar. Però bé, molt content, guanyar una altra vegada aquí a casa és un gran premi. Paraules de l'Eiva. Deixem l'atletisme, anem a parlar del hockey perquè hem de parlar d'aquesta convocatòria de Salvador Durany per l'europeu en categoria masculina. Hi ha, em sembla que són 12 terrassencs convocats, no, en aquesta convocatòria. Pràcticament la meitat. És una preselecció que ha fet Salvador Durany, una concentració que començarà precisament aquí, a Terrassa, com no podria ser d'una altra manera, al federatiu, per preparar aquest campionat d'Europa de Bèlgica, a Boom, a la ciutat de Boom. Sobretot el més important, sense la pressió de jugar-se la classificació pel Mundial, perquè ja tenen aquest bitllet pel Mundial de l'Haia de l'any vinent, que es va aconseguir en aquesta competició que estem veient, a la World League. A la qual cosa, l'objectiu, doncs, intentar tornar al podi, intentar desbancar doncs, a Alemanya, Holanda, Anglaterra, Bèlgica, que són, evidentment, els quatre potències que estan per davant d'Espanya en el rànquing internacional. A la qual cosa, dels 23 preseleccionats, 12 terrassencs, els que ja van viatjar a la World League, més les novetats de Pau Quemada, el jugador terrassenc que estava ara mateix militant al Leuven de Bèlgica, i els jugadors del Club Egara, Vicenç Ruiz i Ramon Romeu. Molt important aquest nom de Pau Quemada, perquè la selecció va tenir bastants problemes a la World League amb el penal córner, i recordem que Pau Quemada és un especialista en el penal córner, i jo crec que aquí Salva Durany s'ha donat compte que en aquesta World League li ha faltat un xutador i han agafat el Pau Quemada i l'han tornat a convocar. Bé, veurem com va aquest europeu de Bèlgica, que jo crec que Espanya vol intentar treure l'espineta i vol tornar a ocupar lloc de podi. Molt bé, també amb hoquei hem de parlar d'una altra, en aquest cas, una convocatòria que ha reunit a més de 800 jugadors i jugadores de, en aquest cas, escoles de hockey, el torneig internacional d'escoles de hockey que organitza les Pedritxes. Sí, el Club Deportiu Terrassa, el torneig europeu d'escoles de hockey, que torna a edició, recordem que és una cita que es fa cada dos anys, i aquí veiem imatges, jo crec que és del plat estrella de les tres dies. Hi ha molts partits, tenim imatges d'un fotmer de partit, però aquest és l'acte central. Això és l'acte central. És com l'acte inaugural dels Jocs Olímpics, no? La desfilada. La desfilada d'aquests 800 nois i noies, recordem, procedents de diferents punts d'Espanya, també amb la participació de l'Oran Juars d'Holanda. Estem parlant que es van disputar 234 partits i aquí veieu el camp de les Pedritxes doncs, envaït de diferents colors, no? I disfrutant els pares, no? I els familiars d'aquests nanos, en el que s'ha convertit sens dubte en el torneig europeu, podríem dir, formatiu de referència, perquè sempre que es fa aquest torneig, que va començar sent cada any i després cada dos anys, ningú ha faltat en aquesta cita. Molt bé, hem parlat d'hoquei, anem a parlar també en aquest cas d'hoquei, però en aquest cas d'hoquei patins, perquè l'Esfèric ha presentat a l'Hoquei Lliga les seves incorporacions de cara a algunes de les seves incorporacions de cara a la propera temporada. Sí, són aquestes que veiem. Sí, sí, són aquestes jugadores. Si estàvem parlant de l'equip femení de waterpolo i de masculí de natació, que a veure què fan la temporada vinent, doncs a veure què pot fer l'Esfèric. Una sèrie que vol fer un salt de qualitat a l'Hoquei Lliga, la màxima categoria de l'hoquei patins espanyol, i ha fitxat doncs, a tres jugadores de moment i podria haver-hi una quarta. Recordem que van presentar-ho fa uns dies aquestes jugadores, concretament estem parlant de Maria Leal, a més jugadors molt joves, 16 anys, procedent del Club Patí Vilanova d'Hoquei Lliga, també Judit Morera i Alba Romaguera, procedent del Mataró i del Xum Massanet de Nacional Catalana, i aquestes són les tres fitxatges. Podria haver-hi una quarta, Cèlia Roura, també una davantera de 18 anys,
procedent del Sum Maçanet, amb l'objectiu de l'esfèric de donar aquest salt de qualitat, de no quedar-se en un només del 8è, 7è lloc com els últims anys, sinó intentar donar un salt de qualitat i, per què no, lluitar per places europees. És molt complicat lluitar per Europa i per classificar-se per la Copa de la Reina, però en paraules del Guillem Pérez ens va comentar que tenia molta confiança en aquestes jugadores. I ja per acabar, en parlarem la setmana que ve en l'últim programa, si us sembla, perquè crec que és un tema força interessant que no només afecta, bueno, afecta molts clubs i a moltes entitats. El Joan, de fet, n'havia preparat i havíem parlat aquesta setmana, la setmana passada, l'informatiu, els informatius de Canal Terrassa, que és la reacció, sobretot aquesta nova llei de l'esport, on posa, podríem dir, en perill l'esport de base per l'obligació, entre altres coses, de contractar amb monitors, el tema de seguretat social. Això, en el temps que estem, és molt complicat, eh? Molt, molt complicat, és molt, molt, molt complicat i jo crec que potser això s'ha fet massa de pressa i no s'ha explicat bé. Es pot entendre, o sigui, que l'esport té que anar per al mateix camí que va tothom, va tothom, no? Però les coses són les formes i això jo crec que és molt important. En parlarem la setmana que ve, si us sembla, l'últim programa, perquè és un tema que crec que hi podem dedicar molta estona i, a més a més, tenim algunes reaccions. Àngel, Joan, fins la propera setmana. Vinga, fins la propera. Fins la propera. Nosaltres tornem d'aquí a 7 dies, al Canal Terrassa Vallès. Que vagi bé. Bona nit.